compra per part de Taurus Group, que ha comptat amb un préstec de 2,5 milions d'euros de l'Institut Català de Finances, amb l'aval de la Direcció General d'Indústria, és una magnífica notícia per Terrassa i pel país, perquè permet salvar l'activitat de la planta i els llocs de treball i ens permet avançar en l'objectiu de la reindustrialització 4.0 que ens hem marcat com a prioritat de la nostra acció.